En aquests dies d'incertesa, una bona opció és retornar als clàssics grecollatins per rellegir-ne textos que parlen d'epidèmies. De valor excepcional és el testimoni de l'historiador Tucídides quan explica la pesta que l'any 430 abans de Crist, en el context de la guerra del Peloponès, assolà la ciutat d'Atenes i contribuí al seu declivi. El rigor de la seva anàlisi ha interessat els filòlegs, però també els metges, els quals han intentat esbrinar, des dels paràmetres de la nosologia moderna, si la malaltia fou provocada per un virus, per un bacteri. El que és important és que tothom ha confiat en Tucídides, en la seva capacitat d'observació i intent racional per descriure símptomes, possibles causes i conseqüències socials i morals. Fins i tot recull el rumor que els enemics havien enverinat els pous d'aigua. No hem sentit potser aquests dies arguments semblants? Tucídides, en el relat d'aquella epidèmia, ens descobreix el rigor del seu mètode historiogràfic i ens fa reflexionar sobre el caràcter imprevisible inherent als afers dels humans. Per això, sens dubte, és un clàssic.